Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Durant aquest matí, els carrers de Martorell s'han omplert de cavalls i carruatges. Amb la festa dels Tres Tombs i amb els capgrossos com a pregoners d'enguany, des de ben hora, un esmorzar traginer ha replegat a molta gent a la plaça de Maria Canela. Després, tots els carruatges han sortit fins al Pont del Diable, on han fet un recorregut per tota la vila antiga de la ciutat. Els carrers s'han omplert de veïns i veïnes que han sortit per veure l'espectacle. Els carruatges han creuat el casc antic fins la Rambla de les Bòbiles, per després fer una aturada a la plaça de l'Església, on el pare mossèn Tirado ha fet la benedicció dels animals domèstics que han acompanyat la celebració. Una vegada iniciada la cerimònia, s'han fet els Tres Tombs per la zona de l'Església. Tota la festivitat ha transcorregut sense cap tipus d'incidència.